Bé, bon dia a tots. Moltes gràcies, primer de tot, per venir. Moltes gràcies als companys d'Acció per convidar-nos. Jo, abans de començar, sí que us faré un petit incís publicitari, entre d'altres coses, perquè tenim aquí a l'emprenedor responsable de l'editorial. Com deia bé l'Oriol, l'editorial amb la que hem editat el llibre és Libros de Cabecera. Libros de Cabecera està especialitzada en llibres d'economia i empresa. Jo aquí us he posat una petita selecció dels que estan sobretot dedicats a emprenedors. Nosaltres quan vam tenir una mica la idea de fer el llibre que ara comentarem, sobretot era i especialment per a emprenedors o per gent com nosaltres que treballen en el món de l'emprenedoria. No? Hi ha altres llibres, hi ha per exemple el de la Guernica Facundo, el Libro Rojo de las Mujeres Emprendedoras, que és especialment dedicat a les dones, però també per a aquells homes doncs, que tenen a la família o que pateixen el fet de tenir una emprenedora molt a la vora. No? Hi ha uns altres llibres, el de la Mar Galtés, que és el d'Aventures d'Emprendedores. La Mar, no sé si la coneixeu, és la periodista de La Vanguardia que fa els interiors de la Contra, que generalment hi ha una caricatura, llavors hi ha alguna història d'algun emprenedor d'èxit, emprenedor, empresari, directiu. No? Llavors va fer un recull d'aquestes històries i va explicar 57 casos d'aquests emprenedors d'èxit no? d'aquí de Catalunya. I finalment hi ha un que jo us el recomano especialment per a aquestes trobades entre emprenedors i inversors, que és el de la primera venda de l'emprendedor. Aquest llibre és de l'Eduardo Remolins i és una persona que ha treballat durant molts anys acompanyant inversors, assessorant inversors amb els seus projectes no? a l'hora d'invertir en uns emprenedors i un altre. Llavors, amb aquest llibre teniu les 9 preguntes clau que segurament està pensant en el cap un inversor mentre li esteu presentant el projecte. Aquest us serà molt útil, sobretot en aquests casos. Petita falca publicitària i anem endavant. Bé, nosaltres quan ens vam plantejar el fet d'editar aquest llibre, primer ens semblava una mica grandiloquent, no? Anem a fer un llibre. Però bé, vam començar dient, anem a fer un petit recull de coses i consells que creiem que poden ajudar els emprenedors a l'hora d'iniciar el projecte. Com deia l'Oriol, tots tres portem força anys dedicats al món de l'emprenedoria, llavors ens hem trobat recurrentment amb alguns errors i amb alguns mites que moltes vegades es creuen les persones emprenedores. No? Per això vam decidir començar per aquest desmuntant mites, que és una mica aquells prejudicis amb els que venen els emprenedors abans de crear la seva pròpia empresa. És una mica, hi ha el mite del treball segur, si mireu després el llibre el trobareu, us expliquem una mica les diferències entre el que treballa per una gran empresa o per l'administració pública fins i tot, o la persona emprenedora. No? Segurament amb enquestes que han sortit a la universitat, etc., 70-80% de les persones preferiria treballar en una gran empresa o en l'administració perquè ho veuen com quelcom més segur. No? Llavors, bueno, sobretot amb els temps que corren, pues cada vegada s'ha anat tornant menys segur treballar en una empresa i cada vegada cobra quelcom més de certesa o seguretat el fet de treballar per compte propi. No? Una altra part del llibre, que és una de les que en parlarem avui, és aquest perfil de l'emprenedor, aquests diferents perfils. Aquí el que volíem una mica simplement és que us coneguéssiu una mica més a vosaltres mateixos com a emprenedors, poguéssiu aprofitar aquells punts forts i mirar de reduir aquells punts febles o de minimitzar l'efecte d'aquells punts febles que tingueu. En el fons és que us conegueu una mica més com a emprenedors. De fet, segurament per aquells que hagueu fet el test veureu que no només us corresponeu o us associeu a un perfil, sinó que la major part de les vegades són dos o tres perfils amb els que coincidiu, no? Segurament. Bé, i a la tercera part del llibre, potser és la més llarga, aquí hem explicat 10 casos reals d'emprenedors que hem atès algun de nosaltres i hem descrit aquells dos errors en cadascun dels casos que creiem més remarcables. I així hem fet una mica el recull dels que creiem poden ser els 20 errors més freqüents dels emprenedors. Vale? A partir d'aquí, avui fem un resum una mica del llibre. Bueno, si us interessa i
veieu prou interessant, pues, de cara a Sant Jordi. Jo diria que més que un, jo en compraria dos, no? Si el teniu per vosaltres, si podeu comprar per un amic d'aquests bojos emprenedors. Bueno, si et sembla, anem per la primera part que farà el Ferran i descrivim una mica aquests perfils d'emprenedors. Potser manual. Molt bé, doncs bon dia. Faig amb el micro? No Bueno, sé com us si... comentava l'Albert, doncs en el llibre hem desenvolupat 10 perfils diferents, 10 com podien ser 20, 30, 40, bueno, en tot cas els hem doncs, encasellat amb 10 personatges de ficció. Hem intentat no caure en la frivolitat doncs, que no sé, amb aquesta imatge. I hem provat doncs, d'estereotipar una mica la gent i encasellar-la doncs, amb una tipologia de personatges. No? Avui dèiem doncs, de centrar-nos només en tres perfils diferents, que són el MacGyver, el Son Goku i el Homer. No? I a partir doncs, de determinades característiques doncs, que detectem en el nostre doncs, dia a dia d'assessorament a emprenedors, doncs, relacionar-los amb aquests personatges. No? No sé, en primer podríem parlar del MacGyver. Aquest és, en certa manera, doncs, l'inventor de meravelles. MacGyver doncs, és el que sempre té el cap així en ple funcionament, el que doncs, s'inventa la barbacoa d'arengades, oi? El La tub pinça del de... dentífric per acabar depurar-lo del tot. Bueno, en definitiva, és l'emprenedor que està més centrat doncs, en la innovació doncs, de crear producte nou, no? Llavors ja veurem doncs, que un error amb el que pot caure és que pot ser doncs, que ja estigui tot inventat, oi? Està tot inventat i més val no centrar-se tant en el desenvolupar productes nous, sinó doncs, a partir de productes ja existents, doncs, aprofundir-hi, millorar serveis i això. L'emprenedor Son Goku és l'emprenedor que està a tot arreu, aquell emprenedor doncs, que tant és el financer, el comercial, el que fa tots els papers de l'auca. Aquí doncs, una mica el que pecarà doncs, és de que no se centra prou en una matèria, doncs, que és important el saber delegar, subcontractar no? i confiar potser més en els altres i centrar-se bàsicament en el que saps fer. Oi? No cal potser anar més enllà ni anar 100 per hora com fa aquest l'emprenedor, podríem dir també l'emprenedor Ferrari, no? que vol avançar del 0 al 100 en 4 segons. I no sé, té molts números d'estampar-se, no? en certa manera. Llavors, per últim, també parlarem de l'emprenedor Homer Simpson. És més l'emprenedor doncs, que té una mica el cap ple de pardals. En emprenedoria es parla d'això d'emprendre per necessitat o emprendre per oportunitat. No? L'emprenedor per oportunitat doncs, és el que detecta una idea, el que detecta una oportunitat de negoci i amb això es centra. Llavors hi ha l'emprenedor per necessitat, no? que és, avui en dia doncs, està bastant en boga, que és l'emprenedor doncs, que potser s'ha quedat sense feina i diu, hosti, doncs, m'haig d'establir jo pel meu compte. El Homer Simpson no és ni per oportunitat ni per necessitat, ell emprèn doncs, perquè li dona la gana. Oi? S'enamora d'una idea i s'hi tira a la piscina. És potser massa il·luminat, i llavors aquí ja veurem doncs, que li faltarà més la part reflexiva i d'anàlisi. Com aquests tres, bueno, podríem fer fins a 10, el que passa que avui doncs, ens centrarem en aquests tres. Sí, ara comentem. Bon dia a tothom. Com comentàvem, la tercera part del llibre, sobretot el que intenta és, a partir de les experiències que directament ens hem pogut trobar amb emprenedors, doncs redactar 10 històries, anomenem casos molt reals, perquè bueno, d'alguna manera hem volgut que realment siguin un reflex del que ens podem trobar en el dia a dia i el que puguin ser una mostra bastant representativa doncs, dels projectes amb els que ens trobem. I a partir d'aquí el que hem fet és l'esforç d'identificar els errors més comuns que ens acostumem a trobar a l'hora d'analitzar una idea de negoci. Sempre s'ha dit, i això també és molt relatiu, jo de fet no, que sempre està molt bé aprendre dels errors, que equivocar-se és la manera d'aprendre. Jo sincerament, que voleu que us digui, en temes d'empresa crec que és molt millor aprendre dels errors d'un altre, és a dir, no permetre't el luxe d'equivocar-te tu, sinó, ostres, ja que tothom s'equivoca, doncs genera una mica de cultura d'aprenentatge, una mica d'economia preventiva. Si saps que tothom es fot la trompada en el mateix lloc, doncs estigues alerta i quan sàpigues que et toca passar per aquí, doncs escolta, sàpigues que tothom ha caigut aquí, per tant
una especial atenció i jo crec que si intentem no cometre cap d'aquests errors, doncs tenim una probabilitat important a l'hora de que la nostra empresa funcioni. No entraré a parlar d'estadístiques, no? De persones que intenten crear una empresa i ho acaben aconseguint, perquè suposo que l'objectiu d'avui no és desanimar ningú, sinó al contrari, és a dir, fer veure i fer creure que això de crear una empresa doncs és molt senzill, és molt divertit, és molt fàcil, tothom que ho intenta se'n surt, és així, vull dir, no? Vull dir, les dades ens donen la raó. No, la veritat és que som conscients de que la situació és complicada i precisament com que la situació és complicada doncs hem volgut fer una miqueta més fàcil tot aquest procés i sí que ens agradaria doncs, que reflexionéssim amb tots aquests casos. N'explicarem sis, potser més vinculats amb els perfils emprenedors que abans en Ferran ens ha comentat. Un dels primers és que l'emprenedor normalment s'enamora d'ell mateix i de la seva idea de negoci. D'acord? És a dir, ell ve i tot il·lusionat, tot content, tot feliç, t'explica el que ell considera que és el millor invent del món. D'acord? És a dir, realment no ens plantegem la vida sense la seva idea de negoci, no? Bueno, genial, fantàstic, és a dir, potser sí que surt una oportunitat de negoci, és a dir, identifica una demanda no satisfeta, realment un mercat que està picant-li a la porta de casa, demanant-li sisplau i crea la teva empresa perquè no podem viure sense la teva idea de negoci, em sembla bé, és un molt bon punt de partida, però el que hem de tenir molt en compte és que amb una idea de negoci no fem absolutament res. D'acord? És a dir, sí que és un punt important, lògicament, tenir una bona idea de negoci, una idea de negoci que des del punt de vista de la demanda doncs, tingui una certa solvència, però també és molt important analitzar aquesta idea de negoci des del punt de vista de l'oferta. Què vol dir des del punt de vista de l'oferta? Doncs que tota persona que vulgui crear la seva empresa requereix d'unes habilitats, d'uns comportaments i d'uns coneixements que sí o sí ha de saber desenvolupar per tal de garantir que aquesta idea funcioni. És a dir, jo el que no puc fer és això, és arrencar una idea al marge de les meves capacitats, al marge dels meus punts forts, al marge dels meus punts febles, per molt bona que la idea pugui ser. Jo ara puc venir i tenir la gran idea de dir, home, jo crec que les energies renovables són un sector a l'alça. Molt bé, collonut. I què? És a dir, la pregunta és, i jo en sé d'energia renovable? És a dir, jo disposo del coneixement, de les habilitats, de les competències necessàries com per poder explotar una idea de negoci en un sector, en aquest sentit, amb potencial de creixement? I aquí és on realment ens estem trobant que és el gran problema de molts emprenedors. Que sí, que tenen una bona idea de negoci, és a dir, són capaços d'identificar el que pot ser una bona oportunitat, però alhora no fan l'anàlisi o la reflexió suficient per prendre consciència si són ells els més adequats per poder explotar aquesta idea de negoci. És a dir, perquè tu ets l'encarregat de tirar endavant aquesta idea de negoci. Per això a vegades fem aquesta frase tan contundent, no? de que després d'escoltar l'emprenedor que t'explica tota la seva història, la conclusió que acabes traient és, ostres, quina idea més bona, quina llàstima que la vulguis fer tu. Ja sé que és molt cruel, vull dir, realment no ho diem, pensem, però no ho acostumem a dir, no? Perquè realment dius, ostres, aquesta idea podria arribar a funcionar, però, ostres, si abans tècnicament o a nivell emprenedor no et prepares i no desenvolupes tots els comportaments necessaris per poder-la tirar endavant, doncs difícilment el tema pot funcionar. Jo crec que aquest és un dels més habituals, trobar-nos amb emprenedors que sí, amb molta il·lusió i amb moltes ganes, però escolteu-me, amb il·lusió i amb ganes sí que es poden fer coses, però crear una empresa a part d'il·lusió i ganes, si també li podem posar una mica de coneixement i d'experiència, doncs jo crec que ens poden donar un punt important. Sí, i a vegades aquí, perdona Guillem, també el que passa, a més de les habilitats que cal desenvolupar, el que sol passar moltes vegades és que els emprenedors es centren molt en aquesta idea inicial i no pensen en tot el desenvolupament que hi vindrà darrere, no? Molt bé, d'acord, tens la idea i fins i tot pot ser que arribis a ser la persona adequada per habilitats, etc, que la pugui tirar endavant. Ara, has pensat una mica més enllà? Has pensat durant tot aquest primer any o dos, tres primers anys de desenvolupament d'aquesta idea? Passa moltes vegades també amb els negocis relacionats ara amb internet, aplicacions mòbils, etc. Moltes vegades tenim la idea, no? Però no pensem en que el desenvolupament posterior comportarà contractar algú perquè durant els dos primers anys no vendrem res, no? Contractar l'informàtic, contractar un comercial, conèixer els canals de distribució a través del qual hem de difondre les nostres eines, no? I parlava amb un amic, deia que tant d'Apple com d'Android, entre un i l'altre estan arribant a més de 300.000 aplicacions de mòbil cadascun, no? Clar, quantes en coneixem? 10, 20, 25,
el que es dediqui al sector poder conèixer 50 aplicacions de mòbil, clar, que triomfin 50, que tinguin èxit 50 de 300.000 és un percentatge baixíssim. Llavors, fins i tot les grans empreses, Google, Facebook, YouTube, etc., que han triomfat, no ha estat per la idea inicial de compartir vídeos o compartir fotografies, sinó és aquest desenvolupament posterior, no?, que hi ha hagut, aliances que han generat entre elles, la publicitat que han fet a través de 50.000 mitjans, i al cap dels anys la cosa els hi ha acabat anant bé. Però no d'aquella idea inicial de, mira, faré un buscador que agafi, no?, els links i s'acabi dient Google, no? No, realment és això, és totes aquestes habilitats, doncs emprenedores, la capacitat d'organització, la capacitat de planificació, fixar objectius, la pròpia creativitat, fer xarxes, i són variables que, per molt bona que sigui la idea, si realment no la complementem i sobretot la fem interactuar, doncs, en aquest entorn que comenta l'Albert, doncs difícilment podrà arribar a funcionar. De fet, una mica l'objectiu de fer el test era això també, no? Prendre consciència de quin tipus de perfil som i sobretot prendre consciència dels punts forts que podem tenir, doncs, per intentar explotar-los, però sobretot dels punts febles que també tenim, sobretot per intentar, doncs, solventar-los i a ser possible solventar-los de forma prèvia a sortir al mercat, d'acord? La situació actual al mercat, sabem, és bastant exigent, per tant intentem prevenir tot el que puguem d'alguna manera curar o solventar abans de sortir-ne, doncs jo crec que ens anirà millor les coses. Exacte, i aquest error també té a veure, doncs, amb el comportament una mica del Homer Simpson, amb el que, bueno, que hem parlat abans, i amb el que se li ha de dir, bueno, que una empresa, doncs, crear una empresa és un ofici, no és només un hobby, doncs, sinó que és una... Clar, a veure, t'hi estàs jugant, doncs, uns diners a darrere i t'hi estàs jugant més, no? Vull dir, no és un hobby com per tirar-se a la piscina així sense darrere, doncs, tenir feta, doncs, un pla d'empresa, no? Haver desenvolupat, doncs, tota la idea i haver avaluat, doncs, tots els riscos que pot tenir. Ja, els dibuixos animats tot ho suporten, sí, no? El Homer, sí, al final se n'acaba sortint d'una manera o una altra, però la realitat és una mica diferent, no? Moltes vegades, per fer-ho per desgràcia. El segon dels errors que volem comentar, que aquest també és un dels que potser ens sorprèn, potser ara cada vegada menys, però l'emprenedor sí que el sorprèn quan li ensenyes la compta de resultats amb les seves bones idees de negoci. És a dir, moltes vegades prenem consciència tard de que el nostre negoci per ell mateix no és rentable, no és autosuficient. És a dir, nosaltres fixem unes expectatives de venda, a priori calculem uns marges, pressupostem, i sorpresa la nostra quan ens en donem compte que amb el preu de venda, aquell preu de venda que fa que el meu negoci pugui ser competitiu, és a dir, que en igualtat de condicions, doncs, un potencial client ens escolleixi a nosaltres respecte a un altre, doncs no només no guanyo diners, sinó que em perdo. D'acord? Què vol dir això? Això vol dir que moltes vegades a l'hora de pressupostar tenim només en compte, doncs, tot el que és el cost directe de l'activitat que volem tirar endavant, oblidant-nos-en totalment moltíssimes vegades de que tenim uns costos d'estructura, tenim una amortització fruit d'una inversió inicial, i tot això també s'ha de repercutir a la nostra idea de negoci. Imagineu-vos la situació, està tranquil·lament en el vostre negoci, a la vostra botiga, un client a la porta i vosaltres creuant els dits pensant, hòstia, que no entri, perquè si entra perdré més diners que no pas si no entra. La situació és surrealista, però en el fons és aquesta, i ens hi trobem moltíssimes vegades. Normalment, per la meva experiència professional, amb moltes de les empreses que he anat a fer assessorament, la gran sorpresa ha sigut quan fas un escandall de costos, te'n dones compte que la meitat dels costos no els havien tingut en compte, i quan realment repercuteixes realment tot aquest cost, incloent l'hora de mà d'obra, el gran desconegut per la gran majoria de projectes emprenedors, el sou de l'emprenedor en el propi projecte, aquest projecte és deficitari 100%. I clar, quan l'emprenedor et ve i et diu, no, bueno, però el sou ja el cobraré d'aquí uns anys. Bueno, una cosa és la tresoreria, una cosa és que tu realment diguis, mira, escolta, no castigo la meva tresoreria amb un pagament com és un sou, perquè ara mateix, doncs, escolta, prefereixo, vale, però que en compte de resultats no estiguis repercutint que realment hi ha un treball teu, unes hores de dedicació i realment una feina de dia a dia, crec que és una manera d'autoenganyar-se, i l'autoengany, doncs, sincerament, no ens acabarà portant a cap lloc. I en aquest sentit, per mi va ser una trista sorpresa, perquè la gran majoria d'empreses, d'alguna manera, guanyaven molts menys diners dels que creien, i moltes d'elles fins i tot ens trobàvem amb sorpreses, amb comptes de resultats molt negatius. Per tant, consell que donem en aquest sentit, no amagueu les coses. És a dir,
Quan tu treballes per tu mateix, quan tu crees la teva empresa, l'autoengany és de rucs, és tonteria, d'acord? Fèiem conya, em deia un emprenedor, home, Guillem, és que moltes vegades contar-ho tot també són ganes de patir. Home, sí, potser sí, no? Fins i tot havia sentit perles de l'estil de la ignorància dona la felicitat, no? Em deia un, ostres, Guillem, és que la ignorància a vegades dona la felicitat. I sempre aquí matitzo una mica, jo sóc dels que creu que la ignorància dona la tranquil·litat. Ei, correcte, no sé una cosa, estic més tranquil. Això sí que és cert. I potser indirectament estar tranquil em fa feliç. Bueno, també podria ser. Però directament venir i dir que no saber una cosa em fa més feliç, bueno, convida realment a mirar cap a una altra banda, no? I Sí, i dir, és ai. una mica la filosofia o algun dels missatges que transmet els dibuixos dels Simpson, no? Pues la ignorància dona la felicitat, no? Home, directament no, en tot cas la tranquil·litat et pot donar aquesta felicitat. L'únic que, clar, si és el teu negoci i és el que li dediques 12, 14, 16 hores al dia, home, pues com a mínim, després ja veurem si surt o no a compte de resultats, però com a mínim fixem els preus adequadament tenint en compte aquesta part de cost directe o de cost variable, però també aquells costos fixos incloent el sou del propi emprenedor, no? Que és una cosa que moltes vegades no es té en compte. O es té en compte, però un preu hora que dius, hosti, això vols cobrar realment? Vull dir, No, fa molta jo els gràcia hi perquè... pregunto, no? Que els dic, bueno, tu què vols cobrar? Jo, hosti, jo cobrar? Bueno, jo el primer any no pensava cobrar res. Dius, bueno, com a mínim de partida, intenta posar-te un sou, després ja veurem si sortirà o no sortirà, però a l'hora de fixar preus intentem com a mínim contemplar aquest sou. Sí, és important, perquè moltes vegades la conclusió és aquesta. Quina idea més bona? Llàstima que hagi de tenir un sou. Si no és de tenir un sou, jo crec que seria un projecte collonut, no? Dius, ja, però és que, clar, si no tens un sou, pues se n'anomena hobby, no? És el que deia. I per fer un hobby m'apunto a jugar al ping-pong o una altra cosa que segurament és molt més divertit. Bueno, aquesta també genera una certa controvèrsia. Si us baralleu de nuvis, potser millor no us caseu, no? Bueno, avui en dia crear una empresa, doncs, coneixem, no? Tenim moltes formes jurídiques per fer-ho, algunes, doncs, amb una persona sola és suficient, però moltes altres doncs requereixen i aconsellen de més d'una persona. Això què vol dir? Doncs, diferents recursos humans en una idea de negoci implica doncs diferents opinions. Tots ens agrada dir la nostra, que tingui més o menys criteri, com a mínim que no es digui que no hem pogut dir la nostra, no? Bueno, en aquest sentit, ens considerem uns defensors dels recursos humans, és a dir, ara no estem defensant una forma jurídica com a autònoms, al contrari, quan m'han presentat com a director de la Federació de Cooperatives, bueno, precisament la gràcia de les cooperatives és que hi hagi bastantes persones i entre elles doncs cooperar, no? Per tant, evidentment, defensem que com més persones pugui haver-hi en un negoci, sempre i quan aquestes persones doncs hi aportin alguna cosa, doncs millor, no? El que sí que volem tenir molt en compte és que abans d'arrencar una iniciativa, un negoci amb més d'una persona, és molt important que tinguis clar que els objectius que perseguiu són els mateixos, que la filosofia de negoci que podeu perseguir és la mateixa. Perquè moltes vegades la il·lusió i les ganes, si abans feia que t'enamoris de la teva idea de negoci, de tu mateix, pot fer fins i tot que t'enamoris de les persones que t'envolten. Què vol dir això? Això vol dir que les ganes de crear un negoci pot fer que diguem, ostres, va, mira, m'aniria a veure una persona amb tal, vinga, doncs incorporo aquesta i pa adelante, no? I aquí nosaltres volíem fer especial èmfasi a amics, familiars i coneguts, d'acord? És una... I la parella. I, bueno, parella la considerem com a coneguda. Familiar o coneguda. Per què? Perquè és el que comentàvem abans. Normalment, mentre un negoci funciona, tot és molt maco, tot és molt bonic, tot és molt divertit, vull dir, ostres, que bé m'ho passa, no? És el que comentàvem, ostres, que no m'estranya que no cobri perquè no em cal, no? Vull dir, la felicitat ja m'omple lo suficient com per realment a sobre voler tenir un sou, no? Seria massa ambiciós. Però la que les coses es compliquen, ostres, te'n comences a donar compte que potser la persona amb la que has volgut arrencar un negoci realment no tenia les competències o la complementarietat amb les competències que jo pugui tenir. Llavors aquí comencen a aparèixer les primeres sorpreses. Comentem un cas molt concret, que és el cas, és cert, d'uns amics meus que per circumstàncies, doncs el noi obre un negoci tecnològic quan era bastant jove i les coses li funcionen, li van bé, lo suficientment bé com perquè vingui una persona de fora, una empresa de fora i li digui, escolta tu, X euros per aquesta idea de negoci. Bueno, doncs tota teva.
un xaval amb 30 anys amb la vida solucionada, vale? Et donen aquella quantitat de diners, cadascú s'imagini la que vulgui, que diu, escolta, ja no em cal treballar mai més. Per tant, ara em puc plantejar el luxe de fer el que realment m'agrada. A ell li agrada molt els temes de cuina, els temes de gastronòmics, decideix marxar a l'estranger durant una bona temporada, formar-se, aprendre, i torna cap a Barcelona amb la gran idea d'obrir un restaurant. Fantàstic. Escolta, Guillem, què et sembla això d'obrir un restaurant? Dic, bueno, fabulós, dic, treballem, fem un pla d'empresa, totes aquestes coses que teòricament s'han de fer per veure si un negoci funciona o no, tot fantàstic, tot molt bé, fins que em comenta la seva gran idea. No, escolta, he pensat que l'obrirem la meva parella. Dic, home, dic, la teva parella és una bellíssima persona, però compte, perquè ja realment creus que hi haurà una sintonia. Sí, escolta, portem ja 4 anys sortint junts, estem molt feliços, estem molt, molt enamorats, estem pensats en casar-nos, i jo crec que ens en podem sortir. No? I la frase que em deia que jo em partia era, què més maco, no?, que poder viure i treballar amb la persona que t'estimes. Hòstia, clar, quan et diuen això ja no era molt viable, però dic, vaja, fotre-li el viable, perquè realment doncs, això és maco, no? Vull dir, vaig emocionar i tot, no? Dic, bueno, dic, escolta, jo de totes formes el que faria és un cert protocol, doncs, de separar tasques, de dividir activitats. Bueno, sí, mira, Guillem, jo el que faré és, jo m'encarregaré de cuina cap a dins i ella de cuina cap a fora. És a dir, jo elaboraré els plats, productes, i ella el que s'encarregarà és de l'acció comercial, d'atendre els clients, bueno, de gestionar una mica el restaurant com a tal. Dic, bueno, dic, si tu ho creus, doncs endavant. No? Bueno, el negoci va arrencar, va començar a funcionar, la veritat és que els temes anaven francament bé. I això, no? És el que deia ell, és que és preciós, no? Perquè a la feina estem treballant junts, parlem de feina, i a casa doncs, fem les nostres coses. Però res, sortim del restaurant i al camí del cotxe ja posem música, ja desconnectem, realment la separació és total. El tio verdaderament pensava, hòstia, em fotes tan veja, no? El tio que ara m'està aquí realment fent la morrinya, no? Jo de buscant nòvia, aviam si podia fotre una. Bueno, total, que a partir d'aquí, bueno, el restaurant per circumstàncies i segurament per al context actual que estem vivint, doncs va començar a trontollar una mica. Perquè aquí vam començar a aparèixer els primers retrets, no? Jo ja començava a estar content, no? Allà hi havia els primers retrets. Ostres, vols dir que no fas plats massa elaborats? Tu vols dir que no actualitzes la web? Vols dir que no hauries d'anar a renegociar amb proveïdors? Vols dir que la imatge que estem transmetent s'adapta o va acorde amb el que estem, movent? Bueno, a partir d'aquí les discussions ja sortien una mica del restaurant i en el camí de cap a casa ja també començava a sortir aquest tema. Fins i tot a l'hora de sopar, no? Ja començaven a parlar també d'aquests temes. Va haver un moment que al llit ja parlaven d'aquests temes, llavors ja sona aquella alarma de dir, ara sí que el tema, però bueno, per circumstàncies, el restaurant al cap de mig any aproximadament va haver de tancar, és a dir, les coses no funcionaven, i com us podeu imaginar, 3 o 4 mesos després, la parella també va dir no? Acabar el peatge i els costos de tot el mal que s'havien fet en el negoci, doncs lògicament va repercutir en la parella. Parlava amb el meu amic, no?, i tot plorós i tot emocionat em deia, ostres, Guillem, quina llàstima, no?, que per culpa del negoci hagi perdut a la meva parella, no? Clar, jo me'l vaig mirar fredament i li vaig dir, més llàstima és que per culpa de la teva parella hagis perdut el negoci. Això cadascú una mica ha de valorar. Com podeu veure, la parella per mi era un lastre, és a dir, no, per mi era la gran culpable i al final s'ha acabat demostrant, ara ell ha refet la seva vida, està molt més feliç, és a dir, però és igual, no ve a cuento, no, això? Però vull dir, que realment compta, d'acord? Perquè moltes vegades t'associes amb una persona perquè és la persona que creus que t'estimes més del món, que és la que et farà més feliç, i a vegades no és així, i no només acaba costant el negoci, sinó que moltes vegades és molt difícil tornar a la normalitat i recuperar aquella bona relació que podies tenir inicialment amb la persona. Amb això no desanimo a cap parella, ni matrimonis, ni amics, ni coneguts a obrir el negoci, perquè també conec algun cas, no gaires, que els hi ha funcionat. Per tant, també és broma. Vull dir que simplement ho tingueu en compte, d'acord? Que moltes vegades, oi, que maco, ho faig amb un amic, però realment valideu que amb aquest amic la filosofia, la sintonia i les ganes d'emprendre junts el negoci doncs estan a la mateixa línia. Sí, i de fet, amb la parella justament és el cas més crític, no? Perquè és amb qui convius. Però segurament la major part de casos sol passar amb un amic, no? Aquell amic que justament no aporta el que pensàvem que aportaria, però una mica per aquest enamorament o perquè és un amic de fa molts anys, etc., doncs ens acabem embolicant i després amb el temps doncs venen aquests retrets que comentava el Guillem, no? Doncs, hòstia, que no surts a vendre igual que sorties abans o no estàs actualitzant la web i moltes vegades es perden amistats, suposo que en algun cas us haureu conegut o us haureu trobat, que acaba passant això, no? Llavors, bueno, a vegades millor no barrejar una cosa amb l'altra, no? Justament per no perdre ni la parella ni el negoci, no? Quin ànim estem donant també amb vistes a Sant Jordi, eh? Sí, perquè ho compri. Allà hi ha la solució, eh? Salvi la seva relació
I la seva empresa en el mateix, nivell. En el mateix pack. Bueno, hi ha un altre dels errors que passa sovint també amb forces emprenedors, tant amb el sector comerç com sobretot ara passa molt amb internet. No? El fet de tenir una pàgina web permet visualitzar-se des de tot el món. Doncs molta gent creu, i quan li fas la pregunta a quins clients aniràs a buscar o d'on trauràs els clients, la resposta simple i directa és a tot el món, no? Dius, a tothom. Dius, hosti, és que sobretot en el cas dels comerços, dius, home, només faltaria que els que entrin al comerç no els intentessis vendre, no? Igual que els que entren a la pàgina web, doncs els hi posaràs publicitat en un lloc, etc, perquè acabin picant, clicant i comprant. Però la pregunta no és ben bé així, sinó que la pregunta hauria de ser qui creus que acabarà entrant a la teva botiga, no? Perquè els que entrin ja els intentaràs vendre segur. Però estàs segur que tothom acabarà entrant a la botiga o acabarà visitant la teva pàgina web? Llavors aquí ja les coses canvien, no? Nosaltres hem de ser proactius, hem de ser els que anem a buscar els nostres clients, en base de publicitat, màrqueting, canals de distribució, etc. Llavors, a partir d'aquí, hem d'orientar aquesta publicitat cap a qui nosaltres creiem que ha de ser el nostre client que més ens interessa. No? Llavors, aquí, moltes vegades, la gent, amb el tema que dèiem d'internet, bueno, a tot el món, i moltes vegades aquest tot el món o aquest tothom s'acaba convertint ràpidament en ningú. No? Perquè jo obro la pàgina web, però no penso en si faré publicitat al Google o amb un altre. No? Llavors, al final, em trobo que al cap d'un mes no tinc visites a la pàgina web. No? Llavors, salten les alarmes. Hòstia, ara com ho faig per generar clients? Bueno, a quin client vas a buscar? T'estàs publicitant en els llocs clau d'internet on hi ha la gent, on hi ha el trànsit que tu realment vols redirigir cap a la teva pàgina web? Llavors, és una pregunta per pensar justament amb la segmentació de mercat. No? Segmentem una mica el mercat, mirem els grups de clients, sobretot fem la diferència entre clients particulars i clients d'empresa, i a partir d'aquí mirem d'establir diversos grups de clients en quant, doncs no ho sé, si són clients particulars, en quant a edat, gènere, nivell de poder adquisitiu, hàbits de consum, freqüències, etc, etc. Si fossin clients d'empresa, doncs el mateix, la dimensió de l'empresa, nombre de treballadors, etc. Hi ha molts emprenedors d'èxit que justament diuen com més coneguis el teu client, com més coneguis les seves necessitats, les seves aficions, etc., més probabilitats de triomfar tindràs. No? Llavors, això penso que és molt cert i en molts casos acaba passant això, no? Que s'acaba diluint aquest perseguir el client o aquesta segmentació de mercat a l'hora d'anar a buscar el nostre client. Aquí, bueno, si dona temps, comentarem el cas. Aquest error és justament molt del Son Goku, no? Que és de la persona que pot contra tot el món, contra el Freezer, el Monstre Buu, bueno, que sou de la meva generació, sabeu per on vaig. Llavors, el que acaba passant és això, no? Que el Son Goku creu que pot arribar a tot el món. Aquí justament és el cas que comentem després, el cas real, d'un emprenedor que crea una aplicació que serveix tant per internet com pel mòbil de traducció automàtica, igual que el Google, però fins i tot bastant millor que el traductor de Google, en diversos idiomes, i se'n va recórrer. Penseu que traduïa de l'àrab a l'anglès i al revés, català-castellà, castellà-anglès, traduïa en diversos idiomes i, a més, d'una manera adaptada, és a dir, que traduïa llenguatge jurídic, llenguatge mèdic, o sigui, tenia una història bastant, bastant potent. Va guanyar premis de la Diputació, va guanyar premis a Àsia. Imagineu, petit emprenedor, que era una o dues persones i havia anat guanyant premis arreu del món. Clar, a l'hora de vendre el producte, ell ho venia com que tu enviaves un missatge de mòbil, fins i tot podia ser una imatge d'una fotografia que fessis, i rebies la traducció directament en el mòbil. No? Clar, no havia calculat que, a més del preu que ell cobrava un euro per aquestes traduccions automàtiques, a l'operador, si tu et trobaves a la Xina o al Japó, també et cobrava un altre euro, fins i tot bastant més, per enviar aquella imatge. No? Llavors aquí van començar a venir els problemes,
d'Àsia, va tornar cap aquí i ara ha acabat treballant per un altre tipus de client molt diferent. Ell s'havia orientat directament al públic en general, al client particular, i ha acabat treballant per les empreses més grans del sector de la traducció. Ells els envien els documents i ells els hi retorna al cap de pocs minuts el document traduït. 200, 300 pàgines en qüestió de minuts i a vegades segons. Llavors, clar, al final havia de reorientar el negoci i anar a buscar empreses més que no pas particulars, no? Moltes vegades, justament en premis d'emprenedors, ens hi trobem, no? Pues gent que acaba recorrent el món per tornar de nou, aquest era de Sabadell, pues per tornar a Sabadell, no? Sí, aquest és un cas curiós perquè al final el que ha sigut el client més important és el que inicialment era la seva competència, no? Les Exacte, empreses de exacte. traducció primer eren la seva competència i al final resulta que han establert sinergies i el seu client més important són aquestes empreses. Exacte, sí, a l'hora de fer el pla d'empresa, no? Competència, demanda, i just els que havia Sí. posat a la competència són els que s'havien acabat convertint en els seus propis clients. Això, més que tot el món, a vegades el client principal has de tenir al costat de Sí. casa, no? Si no I és comences venent justament la al costat de casa, competència. per què te'n vas a fora? Exacte. Bueno, després, aquests dos potser sí que són més associats al perfil que comentàvem del Homer Simpson o fins i tot del Pedro Picapiedra o algun altre que comentem amb el llibre. El primer, les expectatives de venda poc realistes. Aquí el que sol passar moltes vegades, clar, nosaltres a l'hora de calcular ingressos, què hem d'acabar agafant? Preu i quantitat, no? Llavors, clar, hem de mirar tant que el preu sigui més o menys adequat al que la nostra demanda ens està demandant, com la quantitat venuda. Això moltes vegades, avui no em duc la bola de vidre, no?, per mirar, per fer càlculs. Moltes vegades és complicat fer aquestes previsions, no? Llavors del que es tracta moltes vegades és de crear diversos escenaris per veure què pot passar, quines poden ser les conseqüències de, primer, el que dèiem abans, haver establert un bon preu, això sí que depèn única i exclusivament de vosaltres, i després la quantitat venuda, doncs que sí que ja dependrà d'altres factors, no? De competència, productes substitutius, etc. Però el preu fonamental, que el fixem nosaltres, i després veurem que aquesta quantitat venuda nosaltres també podem fer coses perquè acabi pujant, no? El que havíem dit de publicitat, orientació al client, etc. D'una manera que acabem podent crear un preu per quantitat, uns ingressos que creiem més o menys realistes, com a mínim. Hi ha molta gent, sobretot el cas del perfil que comentàvem del Pedro Picapiedra, sabeu que el Pedro era una persona molt tossuda i per més que li deia al seu bon amic Pablo, acabava fent el que li rotava, s'acabava donant de pedra, no? De fet, contra la pedra, justament el cognom li escau molt, no? Aquí ens vam trobar amb un cas d'una persona que també obria un negoci de restauració i acabava posant un preu i unes quantitats que a mi em va semblar, bueno, del tot inversemblants, no? Al final, el preu va acabar sent menys de la meitat del que havia dit ell, però si estava pensant en 20-25 euros de preu mig, allò es va convertir en 7-8 euros de preu mig per persona que hi entrava i de les 1.000 i pico persones que deia que li entrarien al cap del mes en aquell restaurant, doncs es van acabar convertint en 300 o 400, no? Llavors, clar, a vegades la reorientació o l'adaptació a la realitat d'aquell negoci comporta, si feu una mica de càlcul ràpid, que els ingressos inicials, com a mínim, baixin sobtadament, no? I moltes vegades, també en els casos d'internet, els negocis són molt més a la llarga o són molt més lents del que ens pensem, no? Molta gent també ve i ens diu, hosti, no, jo enviaré un mail massiu a 10.000 persones, no? 50.000 persones, i a partir d'aquí ja el negoci arrencarà sol. Conec, això sí, una persona que justament va començar així i encara, 3 anys després, té negoci d'aquest mailing inicial. Però una persona de moltes altres, i a més no és un cas d'internet, és una empresa justament industrial, que ara li està anant molt bé, justament en un sector que està molt perjudicat, no? En canvi, internet no saps ben bé per què, clar, el fet del registre, etc., doncs acaba comportant que aquells temps s'allarguin, a més de difusió, publicitat, etc., etc.,
perquè la gent acabi creant aquest boca a orella i acabi sent un negoci d'èxit. No? Pues... Sí, sobretot també convidar-vos a que realment doncs, treballeu tot el que és l'acció comercial. És a dir, moltes vegades tenim la certesa que dèiem, no? Jo vendré tant, i com ho faràs per vendre tant? Jo tremolo quan em veiem, diuen, no, he tingut dues grans idees. Faré una festa d'inauguració, la qual vindran amics i coneguts, que dius, bueno, ja anaven a venir, doncs, no, tampoc. És molt secret, i el boca a orella. I dius, vale, i tu faràs alguna cosa perquè la gent vingui? És a dir, a part de fer aquestes dues activitats que t'ocupen 30 segons del teu temps, és a dir, realment, i creiem que aquest sí que és una gran assignatura pendent, és a dir, l'emprenedor no li agrada i no sap vendre, em sembla genial, però tot negoci necessita vendre. Per tant, si no us agrada o no en sabeu, busqueu-vos la vida perquè algú us ho faci. Però no pensem en que les ventes vindran soles, perquè si no el que passarà és això. Que agafarem la vostra compte d'explotació, els ingressos els dividirem entre 4 o entre 2 i les despeses les multiplicarem per 4. Bueno, i finalment el 6è també havien comentat això del quina mandra buscar tanta informació, no? Això que dèiem de la ignorància genera la felicitat del Homer. Moltes vegades també ens trobem en casos en què el pla d'empresa no aprofundeix amb aquesta primera part del pla de mercat, no? No hem mirat les tendències del mercat. Jo és que me'n faig creus moltes vegades, la gent que ve diu, vull obrir un forn de pa o un restaurant o el que sigui. Bueno, sabem el consum anual de pa? I tio, es queda i diu, hosti, no? Jo només vull obrir un petit forn a la cantonada, com que hi ha uns quants habitatges pel voltant, doncs ja crec que en compraran, no? Hosti, vols obrir un negoci? No saps el consum de pa anual per persona i any? És que, no? Sembla, igual que això, tendències. Sabem la tendència del consum d'aquells darrers 10 anys? Perquè, clar, pot ser que estigui creixent, però pot ser que estigui decreixent, justament, no? Amb el pa, justament, és un dels negocis que ha passat a no, això, no? El pa fet de manera artesanal, que comprem al forn, moltes vegades ha decaigut, la tendència és molt decreixent, i en canvi doncs, han proliferat productes semi-elaborats o semi-transformats, no dic marques, però bueno, d'altres productes que han acabat sent substitutius del pa, que moltes vegades tampoc s'ha analitzat aquests productes substitutius. No? Justament venen a substituir aquell producte que pensem que no és competència, bueno, no és competència, però és substitutiu i et resta molt, molt consum. No? Llavors analitzem tendències, volum de compra anual, aquest tipus de anàlisi de mercat que moltes vegades la gent passa per sobre. No? Que dius, bueno, el mercat a mi més o menys no, ja ho veig clar. En tot cas, em centro en el pla de màrqueting, el que dèiem, doncs amb el preu, publicitat, distribució, i deixo de banda aquestes tendències o aquest anàlisi, si voleu, del mercat. Clar, hi ha d'altres dades, poder una mica més genèriques, per exemple, el PIB espanyol, no? D'aquest any. Sabem el PIB espanyol, si caurà o creixerà o no. Potser aquestes dades ens afecten no, o no ens afecten tant directament amb un negoci de barri, però el que dèiem del consum del pa ens afecta molt directament. Perquè què ens fa pensar que en aquell barri el consum serà diferent del que hi ha a Catalunya, no? Potser si fem un producte espectacular just amb el nostre barri, sí que hi haurà, repuntarà el consum, però serà per algú que haurem fet nosaltres i no per la tendència anterior, no? Sí, aquí també comentaria el fet de que a vegades també és important la informació, però també hem de ser capaços de validar aquesta font d'informació. Ara, últimament, fer un estudi de mercat s'ha convertit en entrar al senyor Google i teclejar quatre tecles i a partir d'aquí el que tregui doncs, va a missa, no? No sé, a vegades també valideu la font, és a dir, ostres, no, és que això ho he llegit al Wikipedia. Bueno, ja està, nosaltres escrivim al Wikipedia, vull dir que compta, no? L'altre dia reia molt amb un emprenedor, no? És que, Guillem, hi ha una tendència que marca que el meu producte, dic, però això no ho diu, no? Això ho diu un tal johnny_84@hotmail.com. Què cony és això? Qui collons és johnny_84? És a dir, realment validem que aquest tio sigui un gurú, sigui un expert en el tema, però no ens creiem qualsevol tonteria que trobem per internet, perquè realment, ja et dic, està el nostre llibre d'internet. Imagineu el que podem arribar a trobar. Bueno, més o menys aquests són alguns dels errors que comentem en el llibre i que us volíem explicar avui. Tampoc penso que siguin veritats absolutes, és simplement fruit de l'experiència dels casos que nosaltres ens hem trobat, però el vostre projecte o el vostre cas concret segur que tindrà les seves particularitats.
a lo millor no es compleixen, esperem que no es compleixin cap d'aquests 6 errors i que sigueu de la part del percentatge, diem els percentatges, on dic que no diem els percentatges, de la part de la gent que se'n surt endavant i que realment no... Bueno, el que deia abans el Guillem, si ja hi ha gent que anteriorment ha comès alguns errors i us els podeu estalviar, a vegades parlar d'errors sembla que estiguem parlant en negatiu, no? Estem castigant a la gent dient-li els errors que ha comès. No, justament creiem que és un llibre fet en positiu simplement perquè us estalvieu aquests errors, veieu que els altres els han comès i justament tingueu un negoci que regeixi i sigui justament d'èxit, no? Si voleu, no sé, teniu alguna pregunta, si voleu comentar algun dels punts que hem anat parlant.